Què tal? Benvinguts al Parlem d'Hoquei, un dimecres més, ja en aquesta recta final de temporada. Avui, penúltim programa, ens guardem la setmana que ve l'últim programa per tancar una nova temporada del Parlem d'Hoquei televisiu. Avui, parlant de l'actualitat, i us presento amb qui ho farem, amb gent de la casa, amb gent entesa d'hoquei patins, amb gent que, en definitiva, continua i segueix tota la temporada al peu del canó. A la meva esquerra, el Josep Gomà. Josep, benvingut. Bona tarda. Parlem d'aquest noia que està fent història després de 21 anys. Estem al Penedès, hem de parlar del noia i celebrar-ho perquè la fita és important. A la meva dreta, el Ricard Vinyal. Ricard, benvingut. Gràcies per convidar-me. Company de redacció. També parlarem del femení. El femení del Vilafranca, que malauradament, tot i que parlem d'algunes notícies que poden sorgir en els propers dies i properes setmanes, però de moment, a la pista i esportivament, malauradament, no pujarà a Primera Catalana. I va ser una pena, vull dir, tot plegat va ser bastant llestimós, però bueno. Ens guardem de la màniga perquè sembla ser que podria pujar, podria pujar. Jaume Boquera, benvingut. Els despatxos? Diuen que sí. Bueno, és igual. Però per mèrit, Jaume, podria haver pujat el femení. Perquè ara també parlem. El primer que hauríem de parlar és del sistema de competició i el reglament. Perquè els primers no es permia la regularitat. És que no té cap gremi. No, Josep? No té cap gremi. Amb això estem d'acord, els tres. Serà l'única categoria que no passarà. S'han arreglat coses, però aquesta del femení és la cua del tren. Perquè si anem a mirar, s'ha arreglat en comparació a la temporada passada, però l'ascens de Nacional Catalana a plata, aquest any ja s'ha fet d'una manera força, força correcta, independentment dels incidents que hi vagi haver a Reus. Déu-n'hi-do el tercer partit, amb furgonetes de les arres dels Mossos. El segon. No, el tercer a Reus, a l'últim, en definitiu, furgonetes dels Mossos. I a Vilanova, tot el passeig de la plaça de les casernes, els jugadors dels Reus van arribar, jo diria que quasi una mica ja collonits de veure aquell ambient. Però, per exemple, de Reus a Vilanova no n'hi van anar. I de Vilanova a Reus n'hi van anar. Jo he parlat amb gent que va estar a Reus. Les imatges del tercer partit, com un partit del primer equip, el Reus, eh? Molt ambient, i esclar, dius, bueno, i sabeu com s'ha salvat això? De moment s'hi arriben a pagar 600 euros de multa. Això és més vergonyós. I, a més, us afegeixo una cosa. Alexis Castro no ha estat a l'acte perquè l'Alexis Castro, de l'estrompada que va rebre, està de baixa i la seva feina és funcionari, no pot fer alternar i no va estar en cap dels dos partits a l'acte degut a l'agressió que va rebre el primer partit. Déu-n'hi-do. Jaume, parlarem d'aquest noia, perquè... Ja tocava. Sí, Jaume, però, a veure, a mi m'agradaria també una mica que... És molt fàcil criticar. Criticar, tirar la pedra i amagar la mà és molt fàcil. Aquest programa, normalment, el gravem dilluns o dimarts. Això la gent ho hauria de saber, també. Segurament que hi ha la gent que critica... Ja ho han comentat algun cop. La gent que critica és probable que no s'hagi mirat el programa. A mi, del noi, aquests últims programes, m'hauria agradat parlar-ne més. Però quin handicap teníem? Que potser es jugava dimarts. Gravàvem dilluns, no podíem parlar del noi, perquè el programa surt dimecres. Però això la gent no ho sap. No ho sap. I a mi m'agradaria parlar. Ho has dit, no? Sí, però si no miren el programa... Clar, clar. És molt fàcil criticar per les xarxes, llançar. Avui en dia tothom s'atreveix. No. Home, a mi m'agradaria parlar. I crec que en parlem del noi, eh? I aquí és difícil arribar a un entremig i contentar tothom. És impossible. És impossible. Criticar és fàcil. Bueno, que portem 10 minuts i encara no hem parlat del noi, eh? Perquè jo... Bueno, Jaume, no cal que t'enfadis. Escolta'm, Jaume, però... Jaume, escolta'm. Ei, Jaume, parlem... Jaume, sisplau, comenceu-lo, hòstia, Jaume. Vine un moment. Seu. Vine un moment, perquè, escolta'm... Seu, que ara parlem del noi. Si hem de començar malament, culleres. Escolta, ens anirem tots, eh? Escolta'm... Així ens parla, Jaume. Pai, xicot, sèrio, i s'ha de defensar. Vinga, va, defensa. Vinga, va. Parlem del noi? Vinga, va. Parlem del noi, Josep. Com a Jaume. Però ara hem d'anar tirant enrere, perquè, clar, en tants programes, perquè, clar, hem de parlar també... És de rebut que hem de parlar de l'enxaneta, si és actualitat, hem de parlar d'un ascens també si és actualitat, no? Per tant, aquí hem de fer una mica de tot, un cap mas.
Tu, Josep, ho fas per la ràdio i també has de fer un cap mas, no? I... contrarrelotge sobre patins. I sobre la recta, sobre el xulet final. Va, parlem del noi, que portem un quart d'hora ja. Va, Jaume, estàs més tranquil. El micro, ai, mare meva, ai, mare meva. Bueno, ai, vinga, va, engeguem. Josep, la primera, les semifinals. El Noia va tenir que anar a 5 partits, una sèrie de 5 partits, dos els primers a casa els guanya, els dos a Corunya els perd, i el cinquè, espectacular, a Sant Sadurní. Sí, els dos primers ja el Noia va ser superior, el desplaçament a Galícia, el primer poder va ser una mica més, el Noia no va estar tan còmode, però el segon, per mi la segona part i la pròrroga va ser, es mereixia també ja tancar-ho allà, no va poder ser, però aquí principalment la segona part va ser molt superior, va passar per damunt del Liceu i va merescudament classificar-se, doncs, per la final. Una mica, si anem a mirar, el primer partit del Barcelona no va estar gaire còmode, no va saber jugar. Espera't, no avancis, parlem de les semifinals primer. Ara després parlarem de la final. Ara vol córrer. No, no corris, que llavors que tenim temps. Tenim temps. No, espera't, home, parlem de les semifinals. Jaume, aquests 5 partits. Semifinals, sí. Semifinals. Jo crec que vam viure 5 partits molt intensos, el Noia i també el Liceu, cal dir-ho. Noia que en el tercer partit va arribar una mica, podríem dir, desgastat. Per mèrits, no. El 7-2 va fer una mica, podríem dir, de mal, que no va ser així. L'ADN Noia segueix funcionant i es va veure en el quart partit, on, si no arriba a haver-hi aquella parella amb el Pitu, la cosa hagués canviat, evidentment que sí. Hi ha un parell de jugades que després... És complicadíssim arbitrar, eh? Que després, molt complicat, molt complicat. Ser de bona tinta, que els àrbits després, l'endemà, van demanar perdó al cos tècnic del Noia per les dues errades, perquè ho havien mirat per la televisió i van veure que sí que l'havien errat. Però bueno, ja ho dius tu, és molt difícil, és molt complicat. Un cop l'erres... Ja van quedar així, es va quedar així. De fer diàlegs a posteriori. Es va quedar així. No, Ricard, sobretot es va quedar així. Van dir, mireu les imatges i dieu-nos el que... Ara no la liarem aquí, perquè dimarts hi tornem i hi ha un altre criteri. Sí, però els àrbitres podien tancar en banda i dir... També. Si ens hem equivocat... Però mira, veus... Normalment els àrbitres... No has d'entrar... No reconeixen mai errades, eh? No, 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 bé, bé. Una cosa a favor dels àrbits, ara. No, bé, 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 bé. Jaume, això de reconèixer errades és un perill pels àrbitres, eh? Cuidado, eh? Si hem d'estar dialogant sempre... No, i demanant perdó per les errades que tenim, ostres... Evidentment que no. Hauríem d'estar demanant perdó. No sé com ha estat per aquest cas, eh? Vale, i el cinquè partit, veritablement... Home, va fotre un partit. Va ser un... Només hi va haver un equip, per mi. Bueno, el Liceu va lluitar a la seva manera, evidentment. Juan Copa ho va reconèixer. Es va posar 0-1 enganyós i... Els hi havia... Que aquell ambient que es crea a Sant Sadurní, fins ell mateix va dir... Diu, home, heu fitxat amb un entrenador de fora i per què no m'heu trucat a mi? Que jo, si em fan fora de Galícia, vinc fins que sigui de franc, quasi bé, eh? Vull dir, jo crec que espectacular, l'ambient que es va viure allà va ser apoteòsic i meritori arribar a aquesta final de la Lliga. Em recordava fa molts anys, sembla que la final de la Copa Europa, això contra el Porto, de les grans ocasions, eh? Però com aquesta vegada, jo diria que no, eh? Vull dir, no sé la capacitat que té Sant Sadurní, deien 5.500 o no sé quant, però veritablement tota la corona de la pista de seients, darrere les porteries que no s'hi posa mai ningú, estava tot sentat i l'anella de dalt estava tota dreta, vull dir, espectacular, sens dubte, i l'anella dreta hi havia fins a dues fileres al compuesto que no sé què dir. Veritablement, divendres que ve el Barça podrem tornar a tindre una bona entrada. Crec que sí. A veure si es força com a mínim un quart partit. I el diumenge, espero que puguem tornar a omplir de bona manera. Anem a pams. Josep. El dimecres passat, quan parlàvem amb en Joan Copa, estava d'acord amb el que dèiem. El gran beneficiat d'aquest play-off ha sigut l'espectacle. Perquè s'ha de reconèixer que ha tret de petits detalls allà a la Corunya. Aquell xicot va venir, va ser valent de venir aquí. Però va ser molt correcte, hi va haver molta deportivitat. Jo penso que el fet que els entrenadors també siguin amics, aquella abraçada que va haver, això també ajuda. I penso que això, el respecte, és el que va guanyar l'espectacle i el hockey amb aquest play-off. Del comentari dels àrbitres que diu el Jaume?
Jo trobo. És molt difícil. Jo estic d'acord una mica amb el que deia el Prèssic. Jo penso que un àrbit no ha de demanar mai perdó. No. Això primer. S'ha equivocat, s'ha equivocat. La millor, al cap de 6 mesos, ens trobarem allà amb una barra de bar, que jo doncs, ja m'hi he trobat amb algun, i pots recordar, dir, hòstia, aquella jugada, pim-pam, sí, va. Així ens en calent, jo penso que inclús és una mica pressionant, perquè si no vaig equivocat, un dels que es va equivocar va ser en Jonathan Sánchez, que després va venir a Sant Sadurní. Li van canviar la parella, per sort, mai més ben dit, però Ivan González, que no havia estat gaire encertat aquest any amb el Noia, va tenir una actuació... No venia el Jonathan, venia el Miguel Díaz. El Díaz. Però el van substituir... Perquè van dir que estava malalt. Cuidado que el Díaz, dels 5 partits de l'eliminatòria amb el Deportivo Liceo, en vez d'arbitrar 3, va arbitrar el primer, va arbitrar el tercer i venia el cinquè. I el primer, aquí a Sant Sadurní, estava nerviós. No, molt nerviós. Perquè una mica, jo no negaré que no és mal àrbit, però aquest any, per mi, ha parlat massa. Sí, dialoga molt. No, però jo dic això de demanar perdó, això que trobo que per no sentar precedents, o sigui, quan entraràs en diàleg? Per què has d'entrar en diàleg? No, i si encara anem més enllà, Ricard, aquest àrbitre que ha demanat disculpes, serà la lupa del rival del Noia en el proper partit, a veure què xiula i què no xiula. Ara compenses, no? Exacte, correcte. És una anècdota que es pot comentar del partit que no té cap més importància. Segur que ho sentiran i a algú no li agradaria, ho sé. Però bueno, en fi. Ja hi som, ja hi som. Al cap del carrer. Aquí li ha... Que està molt bé, que si hi ha un error i el reconeix, doncs digui, però... No se li ha de donar més importància. Hem de reconèixer que és molt difícil xular aquests partits. Molt, jo sempre ho he dit. Jo et dic que, per exemple, ahir la parella del Palau va haver un moment que van perdre... Un va perdre una mica els papers, però dintre de tot... Jo també van estar correctes. 100% no poden estar i ahir van estar correctes. I el divendres van deixar jugar... El que no van deixar jugar el diumenge, perquè el divendres van acabar els 2 equips sense directe, i en canvi van passar de 15 en el següent partit. Vull dir, no sé, són criteris, són diferents partits, i la cosa va com va. Per cert, bueno, parlem del final, però... I va haver més intensitat el diumenge que el divendres. Que de parles de faltes directes i això, espectacular l'aturada d'en Grau a... Jo crec que allà... Allò és la clau del partit. Més canviat del 5. Penseu que el Barcelona va fallar dues, i el Noem va fallar dues. Aquell hagués pogut significar l'empat a 2. Però el Barcelona en tenia un altre a tocar, que estava a 14, que també la va tenir. Sí, però la va fallar. Bueno, va anar al pal. També valen els pals, Sí, però igual que aquesta, no sabem què hauria passat, tampoc sabem què hauria passat amb el Barça. Per tant, sí, és parlar per... Però va haver-hi molt la sensació que el Noia mereixia molt més del que va aconseguir. Bueno, escolteu, anem a aquesta... Al final de la primera part, un gol psicològic absolutament. O sigui, el Joao demanant calma, i el Pau... Solet, s'inventa un xut i gol, tot a 0. Perfecte, el millor puesto que la podia col·locar, evidentment. Vinga, parlem d'aquests 2 partits del Palau. Josep. Aquí ja la prepassem bastant bé, Veies que són una mica... El primer, el Noia no està còmode, no sap jugar, els jugadors, per mi, estan agotats. Jo penso que el play-off, paraula de play-off, solucionar... El Noia havia jugat dimarts, Josep. El Noia havia jugat dimarts. S'ha de separar, hi ha d'haver més dies. Pere Vàries deia que l'equip... Relativament, havia jugat dimarts, per tant, dimecres necessites descansar i, per tant, no tens tant de marge. En canvi, diumenge vas veure ja un Noia més fort, més... Sí, per això... I amb el suport de moltíssima gent a la grada. Més flipant. Sentia més Noia que Barça. Això, el Barça sembla que jugués a fora. Això no és novetat. Bueno, va ser bastant espectacular, bastant... Palau, partits normals, però partits així. Va haver-hi moments que, no sé si t'hi vas fixar, Jaume, que el sector dels que animen més del Barça, que eren 4 gats, començava amb Barça-Barça, i llavors era un Noia unànime, però al final s'estaven de cridar Barça-Barça. Al final cantem, perquè si hem de cridar, no ens sentim. I llavors hi ha un problema, que el de megafonia hi va posar el coro. Per megafonia, durant un minut, i va posar el coro animant el Barça. Sí, sí. A part que ja parlarem dels minuts de Can Barça que hi va haver-hi el divendres. Uns sortejos i unes durant el temps de minut, que no sé d'on ha sortit aquesta regla.
Els àrbits no sabien si era vàlid o no era vàlid, però com que el Barça és el Barça, les coses van així. Durant el minut sortien 5 o 6 persones allà al mig de la pista, això no s'havia vist enlloc, però bueno... I què feien? Així està la cosa. Bueno, com els cheerleaders, diguéssim. Sí, sí. Bueno, els cheerleaders també les van fer servir el diumenge, però no, feien un sorteig que un dia d'endivinar unes coses. Però dintre la pista, davant de la porteria. Ja, home, posat a trencar regles, el dia de l'Sporting fotien música jugant. Això, sí. Jugant. Sí, sí. Amb el partit d'un joc. Que són coses que s'haurien de tindre, a veure, el reglament que diu sobre el tema. Perquè parlant amb els àrbits, vam comentar-ho i van dir... Nosaltres, el reglament, això, si ho posa, no ho he filat prou prim. Però, esclar, si no tens el dubte que no ho saps, doncs no dius res i s'acabó. Ja vindrà si hi ha multa o no hi ha multa. Si ho ha fet el Barça, ho pot fer tothom, no? Sí, això és un precedent, que ara, qualsevol pista, et pots trobar el xou que vulguis. Llavors li faran una sanció econòmica i hi serem. No ho sé, no ho sé. Quan sortien les cheerleaders, el Jaume amb les amigues del Jaume, les cheerleaders, quan sortia a ballar els minuts. I atenció, també... Si hi ha més vendre producte... Que estaven els jugadors del Noia, els àrbitres a la pista, i van estar 3 minuts fent llars a sortir. I això, els àrbitres, el Pere Valles els deia, els àrbitres, què? I els àrbitres deia, això no està reglamentat. Què no està reglamentat? Tu has de sortir quan està d'allò. O sigui, que també són aquells detalls que els veieu en aquests grans partits, que segur... que passen a molt... Si el Pere va agafar molts àrbits... Què? És que van estar com a 3 minuts... Que a més surten els 4 jugadors del Liceu i el Martí Serra encara no havia sortit, encara se'n va a la banqueta, encara... O sigui, bueno, són aquells detalls que... De tampoc no saps... I més afegim al Liceu, una altra cosa, a les banquetes hi poden haver-hi no sé quants del cos tècnic, però és que a Galícia, allà a aquella banqueta... N'hi ha moltíssims. Si no n'hi ha 30, no n'hi ha cap. Bueno, n'hi ha un que la valia una mica. Allà és ample i es veu que, bueno, allà és campi qui pugui, que aquí va el tot. Amb una blava, no, que era una blava a Xavi Costa, que... Pues clar, perquè li va anar un allà a dir-li... No era el delegat. No sé qui era, era el delegat que es va fotre... En comptes d'estar enganxat a la banqueta aquí a l'Ateneu, es fot... just a la curva, davant dels seguidors que criden... A Sant Sorní, allà. I va haver d'anar a la policia... Allà els hi va la marxa. Hi ha gent que els hi va la marxa. Però no cal que et posis allà sota. Per això, que hi ha gent que li va la marxa, tens força tros de pista per posar-te. Bueno, a veure divendres... Se'n diu intent de provocar. A veure divendres, a veure si podeu forçar-lo com a mínim. Avui us esteu desmadrant una mica. Estem parlant del noi, Jo ja m'he calmat. Vinga, apostem, va. Estem contents, ja m'has tornat, m'has fet hasta patir. Josep, apostem pel quart i potser el cinquè? Jo no m'atreveixo a dir-ho. Jo m'agradaria que hi hagués un quart partit. Però, bueno, amb aquests partits pot passar de tot. I a veure, el Barcelona jugarà amb un plus de tranquil·litat que no tindrà el Noia. Pot passar de tot. Ojalà hi hagués un quart partit, ojalà. I si arribem a un cinquè, millor encara, millor que millor pel hockey, perquè tornarem a dir per l'espectacle. Ara, hem de reconèixer que el fons d'armari o el Barcelona arriba molt fort i penso... que amb uns jugadors amb moltes ganes de despedir-se, deixant el pavelló una mica patètic a la despedida, també el divendres. Pau Arrelló, Joan Rodríguez... Sí. Una mica abans d'hora. Una mica patètic. Li preguntarem a Edu Castro el dia 3. Perquè la podria fer el diumenge. Però amb l'Egorlà no va passar alguna cosa semblant, també? Si tornes a vindre el diumenge... Ja els vam despedir divendres, no va quedar gaire. No va quedar gaire. Això de comiar de jugadors no està gaire... No, però a veure, si el diumenge tornes a jugar... Ja és l'últim dia. I a més, espera't, que cony, pot haver l'opció... Inclús una falta de respecte, perquè pot haver un cinquè partit, cony, ja tindràs l'oportunitat de despedir-los al cinquè partit. Si haguessin despedit diumenge, ho trobo correcte. Sí? Doncs jo estic amb algú, 2-2. Partim. Vinga, avui no ens posarem d'acord. Jo no, també. Jo no, si hi ha cinquè partit, els acomiadats... El cinquè marxaven superació. Serà un problema que, Jaume, no et podràs dormir gaire a la Revetlla de Sant Joan si hi ha un cinquè partit. Sí, farem el que convingui. Cap a Barcelona, després, recent la Copa i jo acaba. De moment, el primer divendres, 9 del vespre.
Això està confirmat. Això està i si hi ha un quart diumenge, 12:30 o... Sembla que 12:30. 12, 12. O 12, exacte. 12, eh? 12, 12. Val. I si hi ha un cinquè, el dimarts. Dimarts, a, el dilluns. En teoria, a les 9, no, no. Sí. El dimarts, al vespre. Per tant, no és després de la Revetlla, sinó després de Sant Joan. Sí, per tant, la Revetlla la podrà fer. Pots dormir tranquil·lament. Tot i així, si hi hagués un cinquè partit, es parlava que es faria el dimecres. El? Ah, sí? El dimecres. Si hi havia un cinquè partit, per descansar, per d'allòs, i com que vols sent d'aquí, vols dir que ara, en el món de hockey, per passar de tot. Perquè no ens critiquin més ja d'una vegada, que tot i així ens seguiran criticant, ja tenim garantit que la setmana que ve tanquem el Parlem d'Hoquei, com a mínim en Pere Vàries. S'ha compromès. Ara, clar, si és dimecres, ja, si hi ha un cinquè partit i és dimecres, putada, no podrem tenir Pere Vàries allí, perquè clar, ja hi som. Ens criticaran, no. Ens diran el que vulguin, però nosaltres haurem fet el gest. Tant de bo que tinguis aquest problema, que no pugui venir, mira. Això, hi haurà cinquè partit. Vol dir que no hi ha arribat un cinquè partit. Pere Vàries vindrà aquí en cas que no hi hagi cinquè partit. Nosaltres volem que hi hagi cinquè partit, evidentment. Si hi ha cinquè partit, doncs aquest programa l'haurem de fer... Pot ser que sigui el dimarts, home. No, si juguen dimecres, es pot gravar dimarts. No, perquè no sabrà el resultat. Que hi som, que hi som. Les xarxes bulliran, Jaume. No t'ha quedat clar al principi. No te m'aixecaràs una altra vegada, eh? Ja estic. Va, per cert, el Noia, el filial del Noia, Jaume. Llàstima. Va arribar el primer dia. Va passar el primer 8-4. 8-4 amb el Vigues i Riells. Correcte. Per cert, els van fer anar a jugar a la Jonquera. Sí, noi. I el diumenge i la tarda, amb el Castellà. Tarda-nit, amb el Castellà, amb un partit molt apretat. Molt apretat. I que es va decidir els últims minuts. Va començar marcant el Noia, va donar la volta al Castellà. Finalment, hi va haver un minut que hi va haver un gol per cada banda i el Castellà que se l'enduia. Seguirem lluitant. S'ha d'aplaudir aquesta canalla del Noia, que han quedat campions, són gairebé els mateixos campions juvenils d'Espanya i de Catalunya. I veritablement, jo crec que només queda aplaudir i que la temporada que ve més i millor. Al final, Castellà i Vilaseca, els dos del grup. Els dos del grup B. Els quatre que van guanyar el dissabte, són els quatre al mateix imagina't, grup. Imagina't, i pugen dos del grup B. On estaven Sant Ramon, Monjos, vull dir, d'aquest grup, molt més fort. A favor de veure que el Sant Ramon i el... Exacte, estaven en un grup i Cubelles. Més potent, podríem dir, que l'altre. Llàstima, ara de retruc indirectament, mires la temporada que ve, la primera catalana, el grup B, serà espectacular. Sí, serà un 9, grup... 9 de 18 del Penedès, de la Vegueria. De la Vegueria. Capellades, Cubelles, Noia, filial Noia, Vilanova, Monjos, Cubelles, Vilafranca... No, Cubelles no, perdó. Doncs. Capellades, Noia, Vilanova, Monjos, Vilafranca, Vendrell, Calafell, Igualada i me'n deixo un. No, ara. Perquè has dit el Cubelles... No, Cubelles no hi ha. Deuen ser 8, doncs. El Riu de Villes. No, el Riu de Villes no ha pujat. No. Igualada, Calafell, Vilafranca, Vendrell, Monjos, Vilanova, Noia... Doncs, bueno, 7. 7 de 18. Bueno, maco. La primera està pujant molt de nivell. Sí. És important que hi hagi gent jove, que puguin jugar, que tinguin... La prova està amb aquests Reus que ha pujat. Els seus jugadors, la immensa majoria, han jugat... Bueno, si et poseu a la fitxa dels partits que han jugat, entre juvenils, júniors... És important, és vital. Per cert, ja que diem, a la plata al final el Reus, el filial. El Reus, sí. El Vilanova, no? Es queda a les queda portes. La Nacional Catalana, sí. I bueno, un altre any que haurà de lluitar-ho. Plata amb tres filials, Barça, Reus i Igualada. No sé com ho veieu, això de filials. M'agradaria saber la vostra opinió. Malament. Jo vaig malament, si no que els hi preguntin... amb les nenes de Vilafranca. Que el filial d'Alcaldes va saber invertir la cosa. Que això és ja en algun any, principalment quan ha vingut el president de la Catalana amb el nostre programa radiofònic, inclús algun president, està molt d'acord que hi hagi aquests filials com més amunt millor. Està molt d'acord i, a més, doncs, jo penso que aquí a la Plata ja és difícil que hi hagi trampes o coses. No, l'únic que pot passar és que hi hagi júniors molt bons que juguin el divendres amb júniors i el dissabte o el diumenge pues, juguin amb la plata.
diuen que va, és pel bé del hockey, és per bé d'aquests jugadors. Clar, el que juga aquest ball, pues, ho aprofita. Estarà bé o no? Això és discutible. Això és una pregunta llavors, que també farem. Llavors hi ha les armes dels que tenen el primer equip únic d'una població que diuen que tenen aquell horari i per tocar la guitza amb els filials, ara sí que ens no poden vindre, que estan allà amb els grans, va buscar, sí. Diuen triem aquesta hora i així els traiem de sobre. Bé, la primera catalana serà divertida. Adulteres les competicions. Sí, adulteres la competició. Parlem del femení, també del Vilafranca, que tenia aquesta final, l'anada 2-2 a Caldes, 1-1, i al final, i va per faltes directes, 0-2. Va ser un atac i una llàstima absoluta, perquè vull dir, va ser aquelles noies del Vilafranca van estar un atac i gol constant, vull dir, és que... Ara, tenien una punterada, tenien un equip catalana més bregat competitivament, sí, amb molts més partits. El Vilafranca havia jugat amb jugadores amb poca exigència, correcte, al fons això de l'armari, amb poc o no amb el pues mateix que, nivell la portera d'elles, que les que podia tenir el Caldes, que tenia doncs, dos equips. O sigui, però tal com era anar, molt Josep... difícil, tal com jo havia parlat diverses vegades amb el seu entrenador en Batlle, i m'ho havia dit, diu, nosaltres ens tocarà el Caldes i és el pitjor rival que ens pot tocar. Mm-hmm. I efectivament. Ara va ser una llàstima perquè el desenvolupament era... Sí, bueno, però no en fem res, a veure, érem conscients de què podia passar. Pugen el Caldes i el Palau, dos filials. Dos filials. El que dèiem, no? Injust que no pugi el primer directe. És que es queda sense premi. No premies la regularitat. Re. És que no premies res. Això és injust. La Federació Catalana ja ho està estudiant, però clar, en aquest cas el Vilafranca en surt perjudicat. També no entens com de primera catalana, femenina, 16 equips en baixin dos. Coi, caram, que en baixin 3. Dos primers de segona i els dos segons que facin un play-off. És de calar. Això que un primer es quedi sense cap premi. Però, clar... Aquí, des de la Federació Catalana, diuen és que l'any passat, a segona catalana, només hi havia 17 equips. I aquesta temporada se'ns van passar a 29. I per això va ser un problema per la Federació, no? Tants equips. Feina, no? Ara estan plantejant fer un FEM 19, perquè la segona catalana sigui d'un grup només. Bé, en tot cas, el que dèiem, no? Sí, però ja hi tornarem a ser. El FEM 19... si està vinculada o si és del mateix club, si en un moment determinat ha d'anar a jugar amb el de categoria superior i podrà jugar-hi, amb què solucionarem? Que aquestes nenes jugaran dos partits. Que serà l'exemple dels nois. En tot cas, i ho deixem anar aquí, perquè no sabrem què passarà, però el Patí sembla ser que té opcions de pujar. Com deia, els despatxos, sí, tot i que... Si hi, algú, si hi hagués alguna renúncia a primera catalana, el primer en pujar seria el Vilafranca, això, de calaix. Però fins i tot s'està parlant que el Vilafranca podria pujar dues categories, saltar dues categories. Ui. I per què? I això com s'argumenta? Doncs s'argumenta per la renúncia, sembla ser, podria ser, podria, estem dient que podria, El Vilassar ha baixat de primera catalana, l'Igualada, que ha baixat de Hockey Lliga, automàticament el que hi havia Nacional Catalana ha baixat a Primera Catalana, sembla ser que aquest Primera Catalana podria també desaparèixer o no. I fins i tot es parla d'algun del Vilanova femení a Nacional Catalana. Són rumors, però que podria ser que el Vilafranca o no la renuncia o que algun d'aquests clubs li cedís la plaça. Això també està permès. Si s'entenen els clubs, està permès. Per tant, ho deixem a l'aire, no sabrem què passarà, perquè això, fins a mitjans de juliol, que és quan els equips, tothom s'inscriuen a les categories, primer se sap quants equips de primera catalana, si hi ha alguna renúncia, i què fan aquests Vilassar, Vilanova... Aquests i el fet de que no pugi, no pugi, imaginem que no pugés el Vilafranca... Home, jo crec que és un delta baix pel Vilafranca. Exacte, com a entitat, hi ha compromís de tornar a fer, com a mínim, el mateix equip o... Jo crec que sí, però clar, això ja és perquè per tu va l'any que ve, per tornar al món mateix. Toqui un altre enfrontament, i et baixin les de dalt, clar, i t'eliminin. És que ha sigut un d'altre baix, Ricard. Si, a Vilafranca es parlava de que tenien fitxatges, no? Ara s'hi aflix, una jugadora d'aquí lliga, i es parlava d'altres jugadores. Que un projecte, clar, si a partir d'ara... Si et quedes a segona catalana per tornar a jugar, guanyar la majoria de partits i jugar-t'ho sempre a dos partits només, doncs és una mica complicat. Bueno, veurem a veure què va ser una llàstima i realment... Què és el que pot deparar tots aquests clubs, però
si no n'hi ha algú que quedi ben clar que repeteix a la mateixa categoria, no hi, ha no hi haurà renúncies, però a més estan fent un boom amb l'aspecte de les 17, de les 19, de les 22, de les 24, clar, necessiten equips perquè puguin jugar. Josep, gràcies. De res. Ricard, gràcies. A tu. Jaume, la setmana que ve... Dos apunts ràpids. Digue, va. El Fraga, subcampió de Lliga. Cert, és cert. Vale? Veus, ara, veus, clar, és que... Ràpid. T'has de parlar del Noia. I a la final portuguesa, el Porto que s'adalanta sí. Primer partit. Senyors, gràcies. I a vosaltres també, gràcies. Avui ens ho hem passat bé. Cada dimecres hauria de ser així. Per parlar d'hoquei, doncs, bona estona. Adéu-siau, fins la setmana que ve.